Maragda Escrivá i Marta Rivera són les noves falleres de Gandia. Recentment nomenades han estat rebudes a l'Ajuntament de la capital de la Safor per l'alcaldessa Diana Morant, que els ha donat la benvinguda i els ha desitjat la millor de les sorts en este any com a màximes representants de la Festa Josefina. Per a la ciutat de Gandia és sempre una cita esperadíssima el nomenament de les dues falleres majors, de les dues representants del món de les falles i també de la ciutat de Gandia. Ahir estava tothom a les xarxes socials esperant la notícia. En un moment ja hi havia no sé quantes comparticions de la notícia i tots aplaudien el nomenament de dos grans falleres per a representar el món de les falles i la ciutat. Avui hem nomenat a una dona i a una xiqueta per a que la seva il·lusió fallera, que fins ara estava dins de l'àmbit familiar i fins i tot dels seus casals, traspassi les fronteres i acabi convertida en la il·lusió col·lectiva de tota una ciutat. Ha sigut un encert la proposta d'aquestes dues falleres de moltíssima talla, de dues famílies falleres també de molta talla, i jo com a presidenta d'honor de les falles, que me feu sempre l'honor eixe, estic molt contenta i desitjosa ja de que comencem este any, que segur que serà un any preciós. És indiscutible ja la relació de la ciutat amb el món de les falles, la riquesa en tots els aspectes que les falles li donen a aquesta ciutat, tant la socioeconòmica, la cultural, la tradicional, la identitària. No hi ha festa més valenciana i més identitària que la Festa de les Falles, i per tant esta ciutat continuarà apostant per el món de les falles igual que el món de les falles aposta per esta ciutat. La més menuda està encantada amb la possibilitat de representar a les falleres infantils, igual que la major, que fa realitat en somni de convertir-se en la fallera més reconeguda de 2017. Estic supercontenta. Estava un poc nerviosa, la veritat és que m'acolliu superbé i estic supercontenta d'estar ací. I per a mi és un orgull i una satisfacció que compteu en mi per a aquest càrrec tan important. Maragda estudia disseny industrial i Marta està cursant primària, dos joves preparades per a ser les màximes representants de les falles de Gandia.